Hola a tots. No sé si us recordareu de mi. Sí, sóc Fanfarró. Fanfarró, lo dimoni de la cort de Lucifer. Enguany, com la cosa està fotuda, ni nosaltres sortim de l'infern. No sigue cosa que mos agafe lo bicho este, que aquí no se salva ni Déu. Ui, perdó, senyor Lucifer. Ja sé que al de dalt no se'l pot nombrar. Continuo. El cas és que avui us presentarem un muntatge en un recull de versos de publicates d'anys passats, per allò de que no es digui que no fem res. Aquí podeu veure el meu senyor, el gran Lucifer, i a dos dels meus companys, la Paquita i Capgròs, que ara us llegiran tot un seguit de poemes de diversos autors i de diversos anys. Espero que ho disfruteu. Pareu-me molta atenció, concurrència tivenxana, i escolteu el meu pregó, perquè a mi em dóna la gana i m'ho mana el meu senyor. Enguany, com sembla normal, en lo del Covid-19, que és la malaltia actual, s'ha fotut tant d'enrenou que tot s'ha de fer virtual. Per tocar el nas als humans, volíem fer una epidèmia. Més com veieu, parroquians, esta merda de pandèmia se m'ha anat de les mans. I ara, com a penitència que mos hem autoimposat, per tota la concurrència, com pensem que hem abusat, llegirem part de l'herència que altres anys mos han deixat. Versos són referència, publicates del passat, que per batre's audiència los dimonis han triat. Prou xerrameca, Capgròs. Para ja de fotre'l pena, que a mi em fa falta el repòs. Vinga, acabem la faena, que ja se'm passa l'arròs. Sense més dilació, passarem a la lectura. Ja acabo la locució. No fos cas que per ventura se m'emprenya el meu senyor. Que no se'n vagi ningú. Que comença l'espectacle. Que un virus inoportú no pugui ser-nos obstacle per acabar el 2021. Encara que nosaltres som dimonis, no s'entendria la festa sense Sant Antoni, al que tant mos agrada martiritzar. És el 17 de gener la festa més celebrada. Per la nostra pagesia és el seu dia de gala. Sant Antoni, feu que al cel poguéssim celebrar-la. I tant se'n feien en català com en castellà. San Antonio, aunque me veas vestida de pecadora, soy de tus grandes virtudes fervorosa admiradora. Como tú quiero luchar para conseguir la victoria y así poder alcanzar, como tú, la eterna gloria. Hi ha versos de tot tipus, fent referència al sant, alguns en Lucifer inclòs. Lo dimoni i Sant Antoni jugaven al 31. Lo dimoni en va fer 30 i Sant Antoni 31. També, com no, es nombra l'arcàngel, patró del poble de Tivenys. Qui voldrà ser prosperat en la terra i en el cel, prengui pel seu advocat a l'arcàngel Sant Miquel. Dintre d'aquest temple antic ofereix protecció tant al pobre com al ric, si li prega en devoció. Los dimonis sempre hem sigut els protagonistes, mal que li pese al d'allà dalt. Nosaltres som la sal de la publicata i no los sosuarres dels angelets. Som una colla de dimonis valents i tenim molta vista. I al barbut de Sant Antoni anem seguint la pista. Si l'arribeu a trobar i el barbut és lo vell Porgueres, en conserva l'ha de posar, encara que siguin fiambreres. Aquí no es lliura dels versos ni Lucifer. Al carrer de Capdevila hi viu un home que és peluquer. Quan li demano que m'arregle, diu que no es troba bé. Però quan s'ha de fer teatre, cantar ranxeres o engalanar al carrer, és lo primer de presentar-se i s'ho deixa tot per quedar bé. Ara s'ha posat en la barraca i està fa de Lucifer. Ai, José Antonio, que lo teu no són los rulos ni les permanents, sinó el món de la faràndula i els aplaudiments. Però realment, lo suquet està en la crítica del poble i per al poble. Hi ha versets per als homes. Mirant per la finestra... No, millor així. Mirant per la finestra vaig veure en jornalers que no deixaven ni una fulla a cap dels meus mandariners. Me n'hi vaig anar decidida a veure qui els havia llogat i em van dir que ja podia tornar-me'n però no havia arribat.
També n'hi ha per a les dones. Moltes dones del poble al bingo van a jugar i davall l'aigüera deixen tots els plats per escurar. Se tracten alguns problemes quotidians. 3 problemetes tenim dins del poble de Tivenys, però tothom calla i ja veurem com acabarem. Jo, com a bon dimoni, un mal d'ull us tiraré a tots els que teniu gossos i els feu cagar pel carrer. I pels que no, els que teniu gats, mira, també. I a tots els senyorets que aparquen al mig del carrer, us compraré un cotomòbil per poder aparcar més bé. No tireu papers pel terra, que no fan massa bonic. Del Sabeco i de les Lakers en tenim hasta el melic. I quan fot una ventada, ne volen per tot arreu. Hasta dalt del campanar ne vaig veure una a la creu. Sant Antoni, que vas tort per arreglar este femer. Entre els cotxes i estos gossos i esta pila de papers, millor que no obris boca y fes com si no haguessis vist res. A los 17 años pensaba ser una reina. Cuando salía de paseo, la calle la encontraba llena. Y de todos me burlaba, y de todos me reía. Lo que antes despreciaba, ahora lo cogería. També se parla dels paisatges del poble. Assentat als peus del Triunfo, mirant de cara a les Mallades, veig el pont de l'Orient que està al mig de les Buinaques. Allí es cria poniol, caragols i trementina. També es cria te de roca, que és molt bo per medicina. En definitiva, es retrata a part del poble. Per les festes de Nadal, conill volia menjar. Vaig voltar per tot el poble i no em vaig poder trobar. Però el dia 28 va passar cosa sèria. Van sortir estals del cau, pregunteu a la salera. Per conilles, Victòria, per a mascles, Rosita de Maso, i per conills bons i tendres, la dona del Xicarro. Si voleu entrar en llavor de la raça dels gegants, l'heu de demanar al Vilaro i a la dona del Tractant. Quientí de raça llebrenc és la dona de Pepito, Carmeta de Pepón i de la Font de Juanito. Qui també té bona raça és lo vell canterer, que quan los ha de vendre hi ha d'anar en lo bolquet. Què en direm de la Fifi, que ha mogut un gran barullo? Xica, per vendre'ls ahir, he perdut més de 100 duros. Us demano 1000 disculpes, no us ho prenguéssiu a mal. Que són festes de Sant Antoni, lo patró dels animals. O com aquí, a tot lo poble sencer. Jo sóc Lucifer molt noble, aquell ferotge diable que coneix a tot el poble com aquell qui menja recapte. Jo us vull a tots per mi, per això faig caldo a l'hivern. Encara que feu cara de bons, tots fareu cap a l'infern. I que anireu al ple del dia tots els de l'arrabal i els de la cantereria. Allà tots són balls i festes. Ni l'hivern mai no vindrà, que ni el cotxe de xapussa no se passi i entrarà. La junta de les Planes, Fuixet i les Llaveries, l'Àngel de Cabanes i el carro de les escombraries. Anirà l'Ajuntament i Benito de les Vaques. Tots aniran empenyent per netejar-nos les cloaques. Anirà Busan i Maria l'Arcant, acompanyats de 2 dimonis, el graciós de Maran de l'Agència dels Matrimonis. Una santa i una flara que té llengua de salero, per això que una vegada van tancar-la al matadero. També hi aniran llops i sorres que van sempre pels hortets i fan por a totes les hores a Pepito de Machets. Fons també anirà i s'armarà un gran desori, la guapa de la Fesola i Angelita de Cabori. El ferrer també anirà perquè sempre remuga i també ens deixarà el rellotge per apanyar. La roia canterera que s'entreté fernellata rosega lliceba amb torrons i xocolata. El Càndido, la dona, un parell de rodanxons, a la caldera bulliran com un rastrell de salxitxons. Tota la peponada, amb Perla cantant el serranillo, Pepa de Serra i Minguillo fent-nos una engarronada. Capet i els de la barberia, tots en ple hi aniran. Tota la seua xafarderia a l'infern en fon en pa. I per si voleu més lata, un casori fort i viu, aneu al carrer del riu d'un gat en una rata. I els que cobren la bellesa hi aniran en abundor, perquè els diners que cobren ja els espera el rector. El poble anirà a l'infern, tots aniran en massa. Anirà al davant la perica de la plaça i el dimoni de la turra cavalgant la seva burra.
i portant-la pel ramal la faraona i el seu marit, la Lila, la Pina i el diable de la Fina, Mercedes de la Mina i de l'Or de la Magina, la tia Secundina, amb Vicent de la Martina. I al detrás, amb gros sombrero, la dona del caballero. No anirà a l'infern ni Maria, ni el rei Pepet, ni Capet, ni el Paraigüero, ni el música del Flaret, ni Juanito de Salero. Tots els de l'arrabal, entre oli, pudent i fum, a les calderes bulliran, sols dels focus de la llum. Els botiguers i les beates aniran poc a poquet, tocant pitos i flautes, amb Maria de Ponet. I al final anirà Porgueres, que encara que faci de Sant Antoni, ha sigut un gros dimoni, el més gros de les calderes. Per això, si em volen escoltar, encomaneu-vos a Sant Miquel, que ell a l'infern us farà anar i us conduirà al cel. I, com no vull acabar esta edició o recull sense dir-vos també un verset. Aquí va la despedida. Sant Antoni s'ha acabat. Això ja és el fi de la festa, i tot i que ha sigut funesta, penso que haureu disfrutat. Agraïts per la paciència, mos despedim per enguany. Si voleu brindar en xampany, procureu beure en prudència. Lo pròxim serà grandiós, més que este. Em va parar. Ja podem organitzar Sant Antoni 22. I a tots, mentrestant, salut, perquè si el bitxo us atrapa, vos acollirà en la capa lo gran dimoni banyut. I si el pesqueu, què pot ser? Que us afecte ben poquet. Bueno, com aquí fa fred, au nois, hasta l'any que ve.